Hola, bona tarda. Hem comprat, nosaltres ja tenim tota la merienda per demà. A veure, fes bíceps. Fuà, vaya bicho, fes un burpee. No. No faràs un burpee? No faré un burpee. Mira, que et deixant les llums enceses del cotxe, demà no arrenca. Tonto. Pues hem comprat coses. Sí. Motorista fantasma. Una cosa, ¿alguien sabe si el Condis está abierto mañana? Porque hay picnics y yo tengo una puta mierda en la nevera. Entonces, ¿alguien sabe si está abierto? On vas, imbècil? Estarà bé. Has flipat, la tàctica. Secrets. Ha anat d'un pèl que compro aquest. Bon dia, Bon dia! amb alegria. Ja tenim el més imbècil del grup recollit, que és una que ens importava bastant. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia! Jo he fet feina d'investigació, he trobat el pàrquing gratis, he trobat... Un momento. No, clar, tens insider info. Jo vull un xurro. Mira, un bol sin comida hecho puré patata ¡Ole el puré! y a chorizo y queso feta. Molt bé. Y merequetengue. De què? Merequetengue. Merequetengue. Això no Aquí existeix. se abre. Això no s'ho he inventat, això. Se abre. No, això està oliós. No, home, no. Uliós. Estic molt content. Una mica oliós sí que està. Tenemos M'ha agafat paper de vàter. esto que las putas, ¿qué coño es esto? Es aguacate. O sea, no es aguacate. Ah, dic, això no és aguacate, eh? Jo he entès agua verde. I dic, Però, Bueno, això et sembla aguacate? Que no. No. Porque lleva. esto es caca. Que no, ahí. ha vomitat. Ha vomitat. Lleva Nervi. garbanzo, en plan hummus, chafado, Vale. aguacate, huevo, atún. Que está bueno, que lo he probado, coño. ¿Y qué más lleva? Mira, Se m'està posant dur. li faré un gesto. Que está muy rico. Sí, eh? ¿Y no se tarda? Com 7 hores. Doncs mira, 55 minuts. Pues al pàrquing. Ni tu ni jo. Ay, pues cuidado con las turbis. No hi ha curves. No, és recte. Fins al pantà. Hi ha una carretera. L'han fet directe. Que tothom la coneix, que és la carretera del pantà. Bueno, pues molt xulo l'unboxing de la comida, la veritat. Pues let's go! To the beach? No, to the beach no. Bueno, també. Let's go to the pantano. To the lake. To the lake. Pantà, com Empty és? lake. Com és Bastant pantà? empty. Francisco Franco Foundation. Yes. Anem amb la Swampy. Sau Swamp by Francisco Franco. Francisco Franco? Som-hi. Fer a Turín. Francisco Franco. Us estem anant cap allà. Sami Mido. Que hay puto barranco. No. Perilles l'avisada 112. Ojo, tingueu el mòbil preparat, eh? Taran. Però Taran. si està super asfaltat, això. Hòstia, com va, Juju. María, de No. verdad. Ai! Chill, que hi ha una hòstia important. Una tan hostia, como que vamos a hacer. No hace gracia. A mí me hace mucha gracia, la A mí verdad. me hace nada de gracia. Nada de gràcia. De no, hòstia. Ara ja balla i tot, ja. Mare meva. Ja ho tenim Bueno, fet. si posen balla... La veritat és que la senyal... posen balla. Ara estem a tocar de l'aigua, eh? I l'aigua està molt avall, per tant, hi haurà un water Ens drop. morirem. No te estoy grabando, ¿eh? No me hace. Míralo, Arnau, de verdad. A ver. Que hay puto barranco. Caria, si vols parar un moment i mirar l'esquerra és preciós. Hola, sí que es chulo, sí. Graba. Ponte a grabar, anda. Aquí podem parar? Mira qué chulo. Mira qué chulo. No, si ve algú de cara de día tarda. Busca un apartador. Aquí, perquè regresamos con... Estás teniendo cuidado, ¿verdad, Carlos? Mira'l! ¡Ay, que ve un de cara! No, hombre, no me ¿Es en serio? Sí, home, està aquí. Ay, mi madre. Però hi ha lloc, hi ha lloc. Era broma. Era prank. Hi ha just i el lloc perfecte. Oh, no et
flipis. No te flipis. No te flipis, eh? Muntanya, tu controla-le. Jo controlo, jo tinc el fre de mà preparat. Si veus pillar el camí, que és turbulenta. La GoPro! No, Albert! Que no sé quién se le ocurrió venir por aquí, de A verdad. l'Albert! 11 minuts que ens estalviam. 11 minuts! Aparte para allá, tío. Era la línia més eco. Aparte para allá, señores. Senyories, Que se creen que vamos a ir para el otro lado, ¿sabes? Para hacer barranco, para que esquivarnos. què? Xupa la GoPro, ja. Com es para això? Arnau, tu et banyaràs, oi? Sí, no el banyador. I l'Andrea també m'ha dit. Jo m'he agafat uns calçotets xulíssims. Va, que et cagues a sobre. De lo bona que estarà l'aigua. Però no agafis el Mercadero, així tontito. De fet, em sembla... No has vist que hi havia unes taules a l'entrada xulíssimes? No volies pisnis a una taula? On volies fer tu pisnis? Aquí. Ah, vale. Tu imagina't que et diuen, xaval, surt, perquè és que aquí va un pantano. Però no t'ho dic qualsevol tuit. No, t'ho diu Franco. El meu Franco et diu. El Rana. Diu, surt d'aquí perquè aquí va un pantano. Tens 20 minuts, que jo obri les comportes aquelles coses que hem passat. És que aquí va un pantano. Va dir, m'agrada el poble, si et peguin el pantà m'agrada més. Ai. El calvo i no és frontal. Hola, anem a ensenyar el nostre pis. Comencem. No, espera, perquè clar, ells s'han portat dos trist tuppers. Sí. Sí. És trist. Nosaltres ens hem portat gots, per tots. Hem Per pensat en tots. Efectivament. Ampolla d'aigua. Ampolla d'aigua. I diràs, ja està. No. Home, no. No anava a dir, no? Una altra ampolla d'aigua. ASMR. I una altra teva motxilla. I jo la trobo més, però no la trobo bé. Què més? Bueno, això també és poc impressionant. perquè és que Bueno, uns palitos que sempre entren bé. Això també en tenim aquí. Un fuet. Un fuet. Això en tenim. Que vulguis que no. Més pan. Rotllo tostada. Ara comencem ja a entrar en matèria. Sí. No us vau flipar, eh? Mira, unes olivetes. Bueno, unes quantes. Per anar picant. Pels palitos i el pa, anxoves. Molt bé. Un formatge. Un formatge. I no hi ha res, i formatge no és res sense un pernil. Un bon pernilet. Bon pernil, eh? Gran reserva. Al tanto que entrem en matèria. Perquè hem portat aquí una truita de patates amb ceba. Amb ceba. I llavors, per cada un, jo m'he portat un cuscús xulíssim I escalivada. i, per cert, molts coberts. Estupendo. Ahí van los mens. És xulo. Res aquí. Vinga a veure una mica Mens. la poca aigua. Mens. És que me da gust. Arnau, què t'ha semblat el llac? Pues amb aigua no gaire. No gaire. Hay agüita. Espera, que s'ha hagut de posar la aquesta... Què t'ha semblat el lago? O sigui, el pantà. Esquifit. Així l'ha semblat, no ho veus? Esquifit, bona paraula. Què havies comentat abans del teu culo? Del Què? pantano? Que era un plert ara. Ai, no! Fatal. Ara entenem per què està tan... Monsons, què opinem del pantà? Bona tarda, pixapins. Bona tarda, sobretot. Hem trobat menys pixapins del que esperàvem. Hòstia! Però aquesta creació en directe. Vale, recordem que Arracades i ella a prop no. Hem trobat menys pixapins del que esperàvem. Potencialment hi havia molta gent de la plana, de zona, de Deixa. Pares? No para. Hem vist força més gent de la que volem admetre donant-se el lot. Hòstia, sí, eh? I de diferents edats. Sí, Sí? sí, edats molt variopintes. Diferents També hem edats. trobat d'aquests que van amb l'altaveu.
Això se'n va a YouTube, només vull que recordis. Jo espero que posis molta música a sobre. O que posis els clips finals. Amb diminutiu. Però que el diminutiu ho arregla. No, que em fa molt pitjor. I l'aigua, doncs sí, confirmem nivell 13%, ho hem calculat ara i Així un moment ho hem calculat. la meva havia pixat i era un 14. Al tanto. Qui us ofereix el temps? Factor Energia. Hòstia! Ha plogut!